la veritat que els 2 primers anys de legislatura van ser molt complicats, tant a nivell d'administració i a nivell de ciutadans, no? On vam tindre així al poble, vam patir la Dana, que va ser una cosa que va estrossar molts camins, va estrossar molt del terme, i vam tindre que començar a treballar de valent per poder refer-nos. Després també hi ha que recordar que va estar la Glòria també, i per fi també va vindre la maleïda pandèmia aquesta, no? Entonces han sigut 2 anys que realment entre poder gestionar la pandèmia i la postpandèmia i després també el tindre que gestionar totes les obres que s'han tingut que fer per a reacondicionar camins, sobretot camins del terme, camins rurals, inclús així també a la Font Jordana i alguns altres llocs, hem tingut 2 anys on hem pogut començar, podríem dir, a gestionar ja com cal tots els recursos que tenim a l'Ajuntament. I així tot, la veritat que hem gestionat, i creiem que hem gestionat molt bé, perquè hem fet, podríem dir que hem acabat el centre de dia, que el tenim ja pràcticament per a obrir, tenim el centre de salut ja tot reformat. Hem de dir també que en aquests 2 anys que hem estat treballant i gestionant així a l'Ajuntament, hem aconseguit el que portàvem reivindicant tots els auientins i auientines que feien més de 30 anys, que era un segon metge, i és el que tenim ja, un segon metge, i no obstant en això també tenim una segona infermera. Per tant, jo crec que a nivell sanitari hem aconseguit els reptes que estàvem buscant. Després, a nivell esportiu podríem dir també que hem remodelat tot el que és el poliesportiu, hem remodelat íntegrament la piscina dels més menuts i hem estat gestionant tot el poble dins de les nostres possibilitats, que crec que han sigut bones i ha sigut una gestió molt bona i eficient. Els eixos són els mateixos, és continuar treballant per la gent del nostre poble, per tots els auientins i auientines, sense mirar distincions ni mirar de ningú lloc que puguem vindre, i continuar treballant per al nostre poble, per poder mantenir-lo, per poder fer-lo visible a nivell turístic, a nivell cultural, i com no, per a fer-lo atractiu, per a que molta gent pugui vindre així, gaudir i pugui vindre a viure, si cal, al nostre poble. Després també, evidentment, també hem de dir que hem de gestionar també tot el tema dels polígons industrials, perquè nosaltres hem de pensar també que estem envoltats de polígons, estem envoltats, sempre hem viscut del textil, també d'empreses auxiliars, i hem de valorar i sobretot gestionar això, el tema també dels polígons industrials, fer que siguin atractius per a empreses que han de vindre i vindran empreses de fora del nostre poble per poder crear llocs de treball i així que la gent no tingui que anar-se'n fora i pugui quedar-se així al poble, evidentment, per poder treballar al voltant. Obres i projectes en tenim molts al calaix. Sí que és de veres que ara mateixa tenim en el poliesportiu, anem a fer un rocòdrom, tenim així al mateix parc de la Font Jordana que anem a fer una pista d'skate, tenim també obres d'accessibilitat, evidentment, i remodelació per a fer al cementeri, anem a il·luminar tot el que és el camí i asfaltar tot el camí de la Segador, il·luminar també totes les costes. Tot això són projectes que ja estan previstos i estan engestits i que en breu començaran. I a banda d'això, el projecte més gran que podem tindre ara mateixa és el de gestionar el poble per a tots i que tot el món pugui viure tranquil així al nostre poble d'Agullent. Bé, realment és que la gent sàpiga la gestió que estem fent, la gestió que s'ha fet no durant aquests 4 anys, sinó durant els 16 anys que estem manant així, i anem a continuar treballant per al nostre poble, anem a continuar treballant en infraestructures, anem a continuar en tots els polígons, anem a continuar treballant en infraestructures esportives com el camp de futbol que fins avui hem fet la grada, hem fet la coberta de la grada, hem ficat il·luminació. Així anem a fer en diversos llocs, podríem dir a la Font Jordana, podem dir al Parc de la Creu, podem dir en qualsevol lloc del nostre poble, però sobretot treballar per totes i tots els auientins i auientines.